Hola a tothom, benvinguts a l'últim directe de la Setmana Europea de la Joventut. Esperarem un moment que es vagi connectant la gent. Hola, què tal? Hola a tothom, benvinguts a l'últim directe d'aquesta Setmana Europea de la Joventut. Portem 3 dies fent directes amb diferents joves i entitats que treballen o que estan fent programes de mobilitat internacional. I avui tenim connectat amb Miquel Grau. Convidarem a Miquel Grau, que és un jove de Castellfollit de la Roca, que fa 11 mesos que està a Finlàndia fent un programa, el programa Au Pair. Mentre es va connectant la gent, només recordar que aquesta setmana és la Setmana Europea de la Joventut, que des del Garrotxa Jove tenim un punt d'informació de mobilitat internacional, pertanyem a la xarxa Eurodesk i, per tant, estem promovent la mobilitat europea dels joves de la Garrotxa. Aquesta setmana, per celebrar la Setmana Europea, el que hem fet han sigut 3 directes, que llavors queden penjats a Instagram, per si els voleu revisar. Abans d'ahir vam entrevistar la Valentina de COCAT per parlar de camps de treball internacionals. Ahir vam estar fent un directe amb la Lluna Aumatell, una jove d'Olot que ha estat un any a Polònia fent un cos europeu de solidaritat. I avui tenim en Miquel Grau, de Castellfollit de la Roca, que està fent un programa d'au pair a Finlàndia, porta 11 mesos allà, i ens explicarà una mica la seva experiència, en què consisteix un au pair, què és, com és que un noi fa un au pair, que sembla que no pugui ser. Doncs avui ens ho explicarà tot. Per tant, ara que ja anem entrant, convidarem amb en Miquel. Aviam si el trobo. Enviem. Esperem que ens accepti per començar aquesta entrevista amb en Miquel Grau, un jove que està fent au pair a Finlàndia, i ens explicarà la seva experiència. Hola, Miquel! Hola, Aquí el tenim. hola. Què tal? Molt bé, aquí. Molt bé. Fa fred a Finlàndia o no? No, no gaire. Vaig amb pantaló curt, però amb jersei. Ets valent, Però ets valent. el temps és una mica boig, el temps aquí, a Finlàndia. Molt bé. Com estàs? Pues molt bé, molt bé. Perfecte. Aquí amb la família. Millor que Molt mai. bé. Que guai. Molt bé, ens n'alegrem. Miquel, bueno, una mica, si et vols presentar una mica, explica'ns de qui ets, d'on ets, quants anys tens i què estàs fent a Finlàndia. Bueno, jo sóc en Miquel Grau, visc a Castellfollit de la Roca i estic a Finlàndia, concretament a Joensuu. Està pues, a l'est de Finlàndia, a 5 horetes de Helsinki. I res, estic visquent amb una família finesa fent d'au pair. I bueno, vaig arribar al setembre. Molt Aquest bé. mes. Doncs si ens vols explicar una mica què és això de Au Pair, què és el programa Au Pair, en què consisteix. Tota la gent que esteu connectats, podeu enviar preguntes, les Hola. anirem recollint, que veiem que va entrant la gent i va saludant. Suposo que hi Hello, haurà... my friend. tota la gent que vulgui llançar-li preguntes a Miquel, les podeu posar aquí en el xat i suposo que es connectaran tots els teus col·legues. Hola, mi amigo I això. italiano. Podeu llançar-li preguntes, la Núria les recollirà i les irem llançant perquè les contestem al final, vale? Sí. Vinga, Miquel, en què consisteix el programa Au Pair? Què és el programa Au Pair? Pues au pair és les persones que viu a, bueno, que se'n van a l'estranger per viure amb una família, seria una família anfitriona. I res, seria pues cuidar els nens de la família i ensenyar-los l'idioma que parles. En el meu cas, pues els ensenyo l'espanyol. Ells no sabien res d'espanyol? Bueno, perquè la meva família ja havia tingut 7 au pairs, o sigui, jo sóc el 8è, i bueno, el més gran sí, però per exemple la petita pues no en sap gaire, però bueno, van aprenent. Perquè Com quants a... membres té la teva família? Com està composada la teva família? Bueno, pues hi ha el pare, la mare
i una nena de 3 anys, una altra de 8 anys i un nen de 10 anys. I, per exemple, el nen de 10 anys parla bastant bé l'espanyol, podem tenir una conversa fluida, però la que té 8 anys li costa una mica i la que té 3 anys és petitona i, vull dir, amb ella per força tinc que parlar, intentar parlar en finès o un mix. I el finès el parlaves o l'has après aquí? Bueno, no, o sigui, no he anat a classes de finès ni res, però estic aprenent bastant. O sigui, perquè la nena només me parla en finès, vull dir, al final, sense voler, l'estic aprenent. I sí, puc entendre bastant. I puc dir alguna cosa, sí. I amb la família et comuniques en anglès? Sí, o sigui, amb els pares en anglès només. Al principi, la mare sap parlar espanyol i al principi amb ella parlava espanyol, perquè vaig arribar amb un nivell pues que no em podia defensar gaire i ja li vaig dir que, bueno, que les primeres setmanes que en espanyol, perquè si no, bueno, que seria un desmadre, si no li cremava la casa, vull dir. I després ja va anar, bueno, en un moment ja vas agafant l'idioma i ara ja només parlem en anglès i amb el pare igual. Entenc que el teu nivell d'idioma ha augmentat la tira, no? Sí, sí, sí. Jo vaig arribar aquí que, bueno, que poques coses podia fer. I ara no tinc cap problema. Molt bé, genial. Vale, doncs explica'm una mica com heu fet tot el procés. O sigui, com va començar el procés, com vas buscar la família, a través de quina plataforma o com es fa per buscar una família d'au pair? Pues res, jo em vaig crear un perfil a Au Pair World, que és com una... Bueno, sí, com una agència privada, i és com crear-te un Facebook, per així dir-ho. O sigui, tu no has de pagar res, però les famílies sí que paguen un tant per poder obtenir un au pair. I res, em vaig crear un perfil i res. Va ser posar-me a buscar, enviar missatges a famílies, i jo tenia clar que volia anar a Finlàndia perquè és un país que, pues, no sé, que m'atrau molt, i tenia això. Vaig parlar amb unes quantes famílies, de Suïssa també, però al final em vaig decantar amb aquesta família, perquè també vaig parlar amb au pairs que havien estat amb aquesta família i em van dir que superbé i mira, i endavant i tant. I això, buscaven sobretot una persona que parlés espanyol per ensenyar-li amb els nens. Et vas trobar traves pel fet de ser noi en algunes famílies o no? Bueno, clar, quan tu busques, quan estàs a Au Pair World buscant, ja hi ha totes les condicions de cada família. Hi ha famílies que ja surt, que només volen nois, però n'hi ha que només volen noies, o nois i noies. I després les edats, també. Poder n'hi ha alguna família, la meva família, per exemple, era de 18 fins a 30 anys, i noi i noia, era igual. I nivell de bon... Bueno, no era necessari saber l'anglès, només l'espanyol, però hi havia famílies que sí que et demanaven un bon nivell d'anglès o un bon nivell de francès o un bon nivell del país que anessis. Vas fer moltes entrevistes o meetings amb ells online abans de prendre la decisió? Sí, vaig fer dos entrevistes. Sí, sí. I la mateixa setmana vaig fer entrevistes... tres entrevistes més amb altres famílies, amb una família d'Àustria i una altra de Suïssa. I ells també van fer altres entrevistes i em van dir que ja em dirien alguna cosa i res. I al final es van decidir per mi. Molt bé. I els hi vaig dir que sí. Genial. Si ens pots explicar una mica en què consisteix les teves tasques, horaris, una mica el teu dia a dia o la teva setmana, quants dies tens lliures, quines tasques tens encomanades, etcètera, etcètera. Bueno, jo treballo com unes... Bueno, treball, és que és treball, però jo no el considero treball perquè estic aquí visquent i soc com un germà. I res, jo, per exemple, el dilluns i el dimarts començo a les 9, esmorzo amb els nens i acompanyo la nena a l'escola. I després m'ha quedat amb la petitona de 3 anys, pos a casa o ens anem a la piscina o al parque o a qualsevol cosa. I després, a l'hora de dinar... dinem junts, també, i després a les 4 ja arriba la mare i ja estic lliure.
I després, per exemple, dimecres, dijous i divendres començo a les 12, que vaig a buscar la nena a la guarderia i després estic amb ella fins això, fins les 4. O fins que l'hora que arribin els pares. Quan arriben els pares jo ja estic lliure. Que és les 4 o a vegades les 5. I res, fer alguna rentadora, netejar una mica i que estigui tot ordenat. Els nens ho deixen tot per aquí i per allà i posar una mica d'ordre. I els caps de setmana? Els caps de setmana lliure, sí. Molt. I ja et dic, no m'exigeixen gaire, o sigui, tampoc em diuen, renta això, renta això. No, ja ho faig perquè, també, ja que m'ho donen tot i no tinc que pagar res, me donen casa, menjar, i la mare me fa sempre el sopar, pues què més que netejar una mica i tal. I m'agrada tenir perquè una mica aquí de les tasques, el que deies, et cobreix allotjament, et manutenció, i tens una quota de pocket money, de diners de butxaca per tu? Sí. Me donen això, la casa, el menjar i un petit salari. Que la veritat sigui, no és molt, però és que tampoc tens gastos. Ja. Yeah. Gastos són, pues, quan surts, te'n vas a sopar, te'n vas al bar i ja està. No tens gastos. Molt bé. El problema és que en tinc molts de capritxos. Has tingut algun tipus de problema amb la família o en el dia a dia o coses o consells que vulguis recomanar a la gent que vulgui fer-ho? No he tingut absolutament cap problema. Clar, tot és depèn de la família. Jo perquè he tingut molta sort, però sí que abans d'anar amb una família t'hauries d'informar una mica i parlar, per exemple, demanar-los el contacte d'òpers que hi haguessin estat a la casa. I és el que vaig fer. Jo vaig parlar amb dos òpers i els dos em van dir que perfecte. Però sí que hi ha hagut molts de casos que s'han trobat que han tingut problemes amb la família i han tingut que marxar. Sí, crec que és important el que estàs dient abans de decidir-te per una família. Sí, tenir molt clara, fer moltes preguntes sí, com estratègiques de quina és la dieta de la família, quina és la religió de la família, sí. No? Com tenir preguntes claus que te donin pistes de quin tipus de família anem, no? Sí, tu has de tenir absolutament tot clar abans de marxar i les feines que tindràs que fer, els horaris que tindràs que fer, perquè potser et trobes allà i et sents com un esclau, saps? De fet, heu firmat un contracte, que això està dins del programa, està establert que es firma un contracte on allà surt tot estipulat, veritat? Sí, tenim un contracte i allà està. Sí. Vale. Tràmits per fer abans de marxar, el que dèiem, un cop la família t'ha dit que sí, una de les primeres coses que s'ha de fer és el contracte. Algun altre tràmit que hagis de fer, requisits o documentació que has hagut de tramitar? Res, fer-te, bueno, la targeta sanitària europea, i poca cosa més. El contracte, firmar el contracte de treball que depassa i ja està. Poca cosa més. I llavors la família t'ha donat d'alta la seguretat social del país, que això també és obligació de la família, eh? Sí, això també. Això també. Sí. Exacte. Vale, doncs, només si ens ho has d'explicar una mica per curiositat, perquè sabem que Finlàndia ha estat una zona verda de Covid durant tota la pandèmia. Com has viscut tu el Covid? Que l'has viscut segurament molt diferent a nosaltres. Sí, jo l'he viscut, però bueno, és que no l'he viscut el Covid jo. La veritat, no, superbé. O sigui, he pogut fer vida normal. Sí. L'únic que, bueno, els bars van començar a tancar cap al desembre, gener i tal, però bueno, després van començar a obrir fins les 11 i ara ja torna a estar tot un altre cop obert. I les discoteques també. I no heu de dur mascaretes ni res de res? No. O sigui, si vas al transport públic sí que no l'has de portar, però és recomanable. Jo me la solo posar quan agafo el bus o alguna cosa. O si vas, per exemple, a la capital, que anem molts de cops a Helsinki, allà sí que solo tenen mascareta perquè hi ha més gent, però aquí és que no hi ha casos de Covid. Perquè quina zona estàs de Finlàndia, Miquel? Estic al... Ja, com t'ho explico. Al centre... A l'est. O sigui, a prop de Rússia, diguem. A prop de Rússia. Estàs a ciutat o a un poble petit?
Estic en un poble, ciutat, una mica més gran d'Olot, 80.000 habitants. És una Molt ciutat universitària. bé. Molt bé. I el teu dia a dia em sembla que també entrenes, no? Sí, tinc un grup aquí de triatló que són finesos, que me'l va buscar la meva família, i superbé. I bueno, però ara ja fa bastant que no hi vaig, però perquè tinc molts amics aquí i la veritat prefereixo estar menys i sempre hi ha plans i després va, vinga, anar-hi, a gastar, sempre a gastar, a gastar. Miquel, ja per acabar, algun consell o què els diries als joves que t'ha portat a tu fer aquest programa o fer un programa de mobilitat internacional? Què creus o què els diries que t'aporta el fet de tenir una experiència a l'estranger? Pues, la veritat et fa madurar, et fa obrir com a persona i sobretot pues, aprendre un idioma o millorar, si més no, que és el més important que hi ha. I això, és una manera fàcil, ràpida i sense gastar. Perquè la veritat jo no he tingut que pagar res, només vaig pagar el bitllet d'avió i ja està. I ara aquí estic millorant el meu anglès, estic creixent com a persona i m'estic obrint molt. O sigui, clar, al final arribes aquí sol i t'has de buscar la vida. No tens amics, no tens res. O sigui, has d'anar i, pues, per totes. Sense vergonyes ni res. Ja la vergonya ja l'he perdut, ja està. Ara Molt ja... Sí. bé. Es responc perquè veig que ens estan enviant algunes preguntes, algunes veig que ja estan respostes, però bueno, la Sofia, com vas trobar la família? Hem explicat que és a través Sí, d'agència. el per bo, sí. Es pot fer a través d'aquesta agència, de fet n'hi ha diverses i amb diferents condicions, però Upper World és una de les que nosaltres també recomanem perquè pel Sí, jove està molt marxar bé. és gratuïta I i és fàcil. és molt fàcil de fer. La Sònia CM3 demana: Hola Miquel, has après bé l'idioma, tot pagat? Sí, estic aprenent, mira, estic millorant el meu anglès i el finès, sense voler l'estic aprenent, sí. L'únic que al principi era una mica caos, eh? Perquè tants d'idiomes a la vegada, català, castellà, anglès, finès... Al final, pa! Sí. Ara ja deus somiar, no saps en quin idioma, no, Miquel? Al principi me costava molt. Me costava molt. Però bueno, ja m'he anat acostumant. Vale, llavors la Oriol RT22 et demana què estudies. No, bueno, ara no estic estudiant res, estic... visquen la vida aquí, a Finlàndia. Què estaves fent o què vas fer abans de Estava fer la mobilitat? treballant. Estava treballant de comercial amb el meu pare. Sí. Molt bé. I vas fer un break a la teva vida. Sí, però no se podia fer gaire res amb el corona, com estava la situació. I res, doncs decidir marxar, perquè total no podíem treballar. I De l'únic fet, has que he fet fet a una la meva vida, decisió la que... veritat. No, De fet, no me... Fa, una no... decisió que han pres molts joves que amb el corona, al veure que igualment no tenien possibilitats, ha estat una oportunitat Sí, de continuar total. formant-se a l'estranger i viure Total. aquesta experiència. Sí. Total, i no, i en veritat, don gràcies. És una putada això del coronavirus, però don gràcies perquè en veritat m'ha fet canviar com a persona. Bueno, a vegades és això, no? Que se't tanca una, diuen, no? Que se't tanca una porta i se t'obre una finestra, que Sí, pot ser a vegades molt millor, no? En Miquel Reverter, conegut per tots com l'alcalde de Castellfollit. l'alcalde. Hola, Miquel. Ens demana... Els has explicat a la família que vius al millor poble de la Garrotxa? Fas Home, publicitat home, de home, i la Garrotxa? tant. Home, i tant, i tant. La Roca, hasta els he ensenyat una foto de l'alcalde i tot, eh? Molt bé. Un altre dia farem un directe des de Castellfollit de la Roca, ho Això, prometo. això, i tant. En Lucas Faresc ens demana, et plantejaries quedar-te a Finlàndia? A viure, no sé, perquè l'hivern és molt dur, ja que ara, per exemple, fins a les 12 de la nit no es fa de nit. I hi ha 3 hores de nit només. Però l'hivern és el contrari. A les 2 del migdia ja és de nit. I, bueno, que al gener vam arribar a menys 30 graus, menys 32, és molt dur. És molt dur. I... Molt bé, Miquel. No sé. Bueno, no, una altra pregunta. En Ronaldi Toli, Luis, diu si no trobes a faltar la faula de rap i com et va el Sí. viatge.
Sí que el trobo a faltar, sí. A tots els trobo a faltar. Sí, m'està anant perfecte, ja ens veurem d'aquí poc. Vale, Miquel, pues, només dir això a la gent, que penjarem el vídeo a Instagram, quedarà penjat. Que moltes gràcies per la teva participació, moltes gràcies perquè sempre estàs disposat a enviar-nos una mica el teu historial de com estàs. Estem en contacte per qualsevol cosa i muntarem quan vinguis per aquí alguna cosa que estigui ferit de la Roca, ho prometo. I tant, i tant. Vale? Sí. Recordes de la Garrotxa, cuida't molt i estem en contacte, Miquel. Un petó a tots. Adéu. Moltes gràcies. A vosaltres. Adéu.